La lluna d'avui serà lluna blava, la lluna fa el ple, segona vegada, desembre lunar, desembre s'acaba, un any que se'n va i un altre fa entrada. La vida també comença, manyega, però quan es vol no hi ha retornada. La lluna que ho veu fa trista la cara. Barqueta sardinera, la barqueta sardinera porta la llum al darrere. La sardina té l'escata pintada amb pinzell de plata. Els seitons i les sardines semblen cosins i cosines. El verat és tot ratllat, la lluna l'ha pentinat. La gavina que s'acosta ve pel mar com una vela, barqueta de plomes blanques sobre l'aigua blanca i verda. Les ones la van gronxant i vigila el peix que passa. Ja han tingut, ja l'ha atrapat, d'un cop de vent se l'empassa. L'estrella es mirava a l'aigua del mar, on amb des de plata la feien ballar. Barqueta i estrelles. El pop, divina endevineta, li agrada viure amagat. Endevina, endevinalla, té 8 potes i no balla. Porta caputxa i es mulla, té un sac de tinta i no es taca. No sap escriure ni un mot, té 3 lletres i es diu por. Olga Chirinats. L'àvia em demana escopinyes. Ha dit pinyes? No són pinyes, són petxines de gallet. Un gallet i un barretet caminaven de bracet. L'àvia es posarà a l'arròs. Grans de sorra, grans d'arròs. Ens falta un musclo ben gros, ens falta un musclo ben gros.